jo sóc l'Anna. Jo sóc la Mar I jo la Carla. i som un grup d'alumnes de segon d'ESO A de l'Institut Manel Oller. I avui us mostrarem el nostre treball de matemàtiques. De la unitat 8, en la qual ens centrem principalment en el teorema de Tales i en el teorema de Pitàgores. Teorema de Pitàgores! Pitàgores era un filòsof i matemàtic grec que va viatjar a Egipte i a Mesopotàmia. Allà va trobar, com indica el seu nom, el teorema de Pitàgores, En el qual, dins d'aquest teorema, veiem el seu nom. El teorema de Pitàgores només serveix per als triangles rectangles. Aquest teorema el que ens ajuda és a saber la hipotenusa, és a dir, la incògnita, la qual no sabem a què correspon. Després també tenim els dos catets i, com ja hem dit, la hipotenusa. Principalment hem de saber la fórmula. I tal com diu, hem de fer això. Hem de ficar a al quadrat, que serà corresponent a un nombre, b al quadrat, que serà corresponent a un altre nombre, per saber c, que és la hipotenusa, al quadrat. Molt bé, ara farem un exemple, com podeu veure aquí. Molt bé, ara que ja tenim la fórmula i hem aplicat els nombres, hem de fer-los tal com diu, al quadrat. Ho sumem tot, que ens dona 65, que és igual a c elevat a 2, la incògnita. Ara, el que hem de fer és fer l'arrel quadrada de 65. Ara que ja sabem l'arrel quadrada de 65, que és 8,6, ja tenim el resultat de c, que és igual a 8,6 centímetres. Hola una altra vegada i, després de fer el teorema de Pitàgores, passem al teorema de Tales. Tales de Milet va ser un filòsof, matemàtic, astrònom grec. Aquest va iniciar el seu teorema de Tales, que aquest deia que era possible mesurar alçades extremes en les quals nosaltres no tenim a l'abast. Es diu que va mesurar l'altura de la piràmide de Keops comparant la mida d'un bastó. Amb la piràmide. Ara anem a fer la demostració. Primerament us mostrarem un exemple del teorema de Tales perquè us feu una mica la idea. Primer tracem dues línies rectes secants i tracem tres paral·leles que formin segments intercalats. Anomenem A, B i C els segments que es formen en les paral·leles en el segment R. I A', B' i C' els segments que es formen en les paral·leles al segment S. A' i B' són proporcionals a A i B. I B' i C' són proporcionals a B i C. I A' i C' són proporcionals a A i C. Vale, d'acord. Ja estem quasi a la part final d'aquest projecte que hem tingut la Carla, jo i la Mar. El que farem ara serà la demostració del teorema de Tales. I com que avui no hem tingut molt bon dia, ho farem la demostració entre una figura de Torre Eiffel i un cactus. Primer de tot, mesurem la ombra del cactus. Quant fa, Mar? Fa 23 centímetres. D'acord, ara farem el mateix amb la Torre Eiffel. D'acord, doncs la Torre Eiffel fa 18,5, mentre que el cactus fa 23 centímetres. D'acord, finalment ens queden aquestes unitats. Veiem que el cactus té una ombra de 23 centímetres i seguim el teorema de Tales que calcula alçades que no en són a l'abast, però en aquest cas sí, però farem que no, hem de saber l'alçada altura. D'acord, i per una altra part la Torre Eiffel que té una ombra de 19 centímetres, perquè abans ens hem equivocat, que té una alçada de 9,6 centímetres. Vale, d'acord, ara ja tenim els 23 centímetres de l'ombra del cactus, mentre que tenim també els 19 centímetres de l'ombra de la Torre Eiffel. Ara el que hem de fer és trobar la raó, és a dir, dividim els 23 centímetres entre els 19 centímetres, i això ens dona 1,21 centímetres. I ara el que hem de fer és multiplicar aquest 1,21 de la raó per el que fa l'alçada de la Torre Eiffel, que és 9,6. Aquesta multiplicació ens dona 11,62, que això és la corresponent de l'alçada del cactus. Fins aquí el nostre projecte. Esperem que hagueu après molt sobre el teorema de Tales i el teorema de Pitàgores